Són els integrants de l'eix de la B30, un total de 53 organitzacions i 23 municipis. I és que avui s'ha constituït oficialment l'associació Àmbit B30, una entitat que neix al voltant d'aquesta autopista a cavall entre el Vallès i el Baix Llobregat. La intenció és convertir aquesta zona en un dels punts més importants de manufactura avançada del sud d'Europa. Bona nit. Aquesta és una de les informacions més destacades del dia, però aquest dimarts ens ha deixat encara més notícies. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament i Mina d'Aigües han posat en marxa el protocol per a la prevenció de talls de subministrament per impagament. A més, s'ha impulsat una tarifa social per a les rendes més baixes. La preinscripció per a les escoles bressol públiques es tanca amb poc més de 1.000 sol·licituds per 758 vacants. El sorteig de plaça serà el 29 de maig i del 10 al 14 de juny s'obrirà el període de matriculació. Amb la gestió del Consell de Joves, el jove tu també pots es renova i es converteix en el jove. Es variarà el seu funcionament, es prioritzarà l'escenari principal i es limitarà la venda d'alcohol a la barra central. Aquest dimarts s'ha constituït l'associació Àmbit B30. 53 organitzacions i 23 municipis en formen part d'aquesta entitat, entre ells Terrassa. L'objectiu principal és convertir la zona en un pol industrial de referència al sud d'Europa. Dos anys i mig després de començar-ne a parlar, aquest dimarts s'ha constituït l'associació Àmbit B30. En formen part 53 organitzacions de 23 municipis dels dos Vallesos i del Baix Llobregat, que s'articulen al llarg dels 50 quilòmetres de l'autopista B30 a la calçada lateral de l'AP7. Són sobretot ajuntaments, però també consells comarcals, la Generalitat, la Diputació, sindicats, universitats, organitzacions empresarials i centres de recerca. El lloc on s'ha celebrat l'acte no és gens casual. El sincrotró Alba del Parc Tecnològic del Vallès és tota una declaració d'intencions. I és que Àmbit B30 neix amb la voluntat de posicionar-se com un dels principals pols industrials de manufactura avançada del sud d'Europa. Un cop constituïda l'associació i aprovats els estatuts, s'ha escollit la comissió executiva. La presidència l'ocupa l'Ajuntament de Mollet, amb l'alcalde Josep Monràs al capdavant. Hi ha 8 vicepresidències que ostentaran les alcaldesses de Sant Cugat, Cerdanyola i Santa Perpètua, la Universitat Autònoma, Comissions Obreres, la Fundació Escam, la Cambra de Sabadell i una representació de les empreses. L'Ajuntament de Sabadell en tindrà la secretaria. El camí no en serà fàcil. El camí tindrà moltes dificultats. El camí, fins i tot, ens portarà alguns elements de desesperació. Però si treballem amb aquesta convicció ferma en què hem de posar tot allò que nosaltres puguem del nostre talent, de la nostra voluntat, del nostre esforç i de la nostra responsabilitat, n'estic plenament convençut que dintre d'un temps podrem passar un balanç excel·lent. Aquesta porta, doncs, diguem-ne, la manufactura, la reindustrialització i fins i tot a la suma d'aquelles empreses que a través dels seus esforços, sumant aquells propis esforços de forma conjunta, puguin crear spin-offs, és a dir, en el sentit que d'aquelles empreses en puguin sortir d'altres, perquè és allà on pot haver-hi també musculatura i on pot haver-hi capacitat per fer-ho. No? L'Àmbit B30 té una superfície de gairebé 500 km quadrats i una població que supera el 1 milió d'habitants. Les 30.000 empreses que hi tenen la seu donen feina a 390.000 persones, un 10% de les quals en el sector de l'alta tecnologia. Canviem de tema. Els problemes econòmics estan afectant moltes famílies. Algunes, fins i tot, no poden pagar serveis com ara l'aigua. Per això, l'Ajuntament de Terrassa i Mina Pública han creat una tarifa social i també un protocol per tal d'evitar que se'ls talli el subministrament. La crisi econòmica ha fet que molta gent tingui problemes fins i tot per pagar el subministrament de serveis essencials per tenir un habitatge digne, com és l'aigua. Per evitar això, l'Ajuntament, juntament amb Mina d'Aigües de Terrassa, ha engegat un seguit de mesures. D'una banda, hi ha la tarifa social, que s'ha implementat a principis d'any i que redueix un 90% el preu per a aquelles persones amb les rendes més baixes. L'Ajuntament ha rebut 287 sol·licituds per adherir-se a aquesta tarifa en els 3 primers mesos i espera arribar al miler al cap de l'any. I d'altra banda, el consistori ha acordat amb Mina un protocol d'actuació per la prevenció de talls de subministrament. Consisteix en 3 nivells d'intervenció. En primer lloc, un cop es té constància que l'usuari no ha pagat dues factures, se l'informa de la nova tarifa social.
En segon lloc, si l'usuari compleix amb els requisits de la tarifa reduïda, es negocia l'ajornament i fraccionament del deute. En cas que cap de les dues mesures permetin al client fer front al deute i a les factures, aleshores és Serveis Socials qui es plantejarà atorgar un ajut d'emergència. Aquest protocol ens permetrà ser força més eficients i ens permetrà, sobretot, poder centrar els recursos en elements com intentar fer front al deute i evitar haver de gastar tants recursos com estem gastant actualment amb el que són reconnexions, detalls. L'any passat es va incrementar un 21% el nombre de sol·licituds de talls d'aigua. Cal dir, però, que en canvi hi va haver un 4% menys de talls efectuats i més de la meitat d'aquests van ser restablerts. I amb l'as poc marge d'actuació que tenim dels municipis, home, alguna cosa es pot fer si hi ha voluntat. Si hi ha voluntat política d'una banda i si hi ha voluntat, que n'hi ha, i molta, per part de la concessionària. Crec que, evidentment, la situació general per la que estem travessant com a país i com a ciutat doncs, obliga a les entitats, a les empreses, a tenir la sensibilitat encara, diguem, molt més a flor de pell del que podem tenir habitualment. Vistos els bons resultats d'aquestes mesures per garantir el servei de l'aigua, l'Ajuntament es planteja fer-les extensives a altres subministraments com la llum i el gas. Més coses. Potenciar el mercat de lloguer social i facilitar també l'accés a una vivenda. Aquest és l'objectiu de la taula local d'habitatge social. L'organisme s'ha constituït aquest dilluns per tal de donar resposta, o almenys intentar-ho, al problema de l'habitatge a Terrassa. Tret de sortida a la taula local d'habitatge social. Aquest dilluns a la tarda s'ha constituït el Casal Cívic de Can Aurell, el nou òrgan participatiu que de forma periòdica reunirà representants dels grups municipals i dels agents socioeconòmics de la ciutat. La taula local d'habitatge social neix amb l'objectiu de donar una resposta conjunta a les situacions de vulnerabilitat residencial que està provocant la crisi econòmica i hipotecària. La voluntat municipal és potenciar accions que permetin dinamitzar el mercat del lloguer social i definir una estratègia compartida que permeti afrontar aquesta situació amb la implicació de les entitats, institucions i sectors implicats. La regidora de Polítiques Socials d'Habitatge prioritza la prevenció com a mesura per no perdre la vivenda. Lluïsa Melgares avisa que ja hi ha famílies que no poden pagar el lloguer. Hi ha gent que està guanyant 400 euros, no pot pagar 400 euros de lloguer, perquè després la llum, l'aigua, els consums, no pot fer front. Nosaltres des de l'Ajuntament, en el 2012, hem abocat molts recursos a ajudar a la gent, per tal de que, bueno, que tinguin, bueno, el mínim possible, i també per una mica per tenir pau social. Però clar, hem abocat més de 600.000 euros en totes aquestes ajudes, i el que hem de posar ordre perquè aquestes ajudes no siguin només puntuals, sinó que siguin amb una vocació de que la persona pugui mantenir la vivenda i pagar els seus consums. La taula local d'habitatge social té previst tornar a reunir-se d'aquí a un parell de mesos. I noves declaracions arran del conegut com a cas Mercuri. El jutge investiga un suposat tràfic d'influències al voltant dels ajuntaments de Montcada i Reixac i de Sabadell. Avui han passat pel jutjat Manuel i Francisco Bustos. L'exalcalde de Sabadell ha negat qualsevol tipus de pressió a l'alcaldessa de Montcada i Reixac perquè col·loqués a l'ajuntament un excàrrec del tripartit. Bustos ha explicat que les converses telefòniques amb l'alcaldessa eren només per parlar. A més, s'ha afegit que com a president de la Federació de Municipis havia comentat la contractació de persones amb molts alcaldes, però sempre sense pressionar. Aquesta tarda també ha comparegut davant el jutge l'exsecretari d'Organització del Partit Socialista de Catalunya, Daniel Fernández, imputat per aquest mateix cas. I d'altra banda, ja s'ha tancat el termini de preinscripció a les escoles bressol públiques. A Terrassa s'han presentat poc més de 1.000 peticions. Les demandes superen l'oferta, que aquest any és de 758 places.
El termini per sol·licitar una plaça a les escoles bressol públiques ha acabat aquest divendres amb 1.013 peticions. La demanda supera àmpliament l'oferta. Per al curs 2013-2014 s'ofereixen 758 places vacants, 600 a les 11 escoles bressol municipals i 158 a les 3 llars d'infants de la Generalitat. Les dades revelen, però, que respecte al curs passat hi ha hagut 105 sol·licituds menys. 265 famílies no han obtingut una plaça a l'escola Bressol que havien demanat en primera instància. És a dir, són sol·licituds no ateses en primera opció. Ara, sobre el termini per presentar una reclamació i el sorteig de places es farà el 28 de maig a les oficines de la Casa Germain, on se centralitzen tots els tràmits. El termini de matriculació serà del 10 al 14 de juny. També destaquem que Mútua de Terrassa ha fet un acte de reconeixement als seus residents. 40 d'ells s'han acabat avui el seu període formatiu i, a més, també s'ha donat la benvinguda als 42 que comencen la seva residència. Mútua de Terrassa acomiada 40 residents que finalitzen el seu període formatiu i dona la benvinguda a 42 nous residents que a partir d'ara s'especialitzaran en el centre mèdic del grup. Els 42 nous residents són uns 21 especialistes que desenvoluparan la seva formació a partir de l'experiència professional durant els pròxims 4 o 5 anys, depenent de l'especialitat. En el cas de llevadores i el programa especialitzat d'infermeria en salut mental, el termini formatiu és de 2 anys. El doctor Antoni Casagran, gerent de la Unitat Estratègica Assistencial, junt amb d'altres membres directius, ha estat l'encarregat aquest dimarts al migdia de donar la benvinguda i comiat als nous i antics residents en un acte celebrat a l'edifici docent del carrer Sant Antoni. A l'acte hi ha intervingut un representant dels 40 residents que ara marxen i que van iniciar el seu període formatiu entre el 2008 i el 2009. El campus universitari permet el desenvolupament formatiu en un ambient pròxim a la gestió del coneixement, la docència i la investigació, com és l'àmbit de Mútua en especialitats com la neurocirurgia, la cirurgia toràcica i l'hemodinàmica cardíaca. En l'actualitat té capacitat per a 481 ingressats en un total de 34 especialitats mèdiques, quirúrgiques i de serveis centrals. I parlem ara de la Festa Major de Terrassa d'aquest any. I és que enguany el Jove Tu També Pots es renovarà. La seva gestió estarà en mans del Consell de Joves de Terrassa, una entitat que ja ha avançat alguns canvis en el funcionament de la festa. Aquest any hi haurà canvis en un dels espais de la Festa Major de Terrassa. El Jove Tu També Pots es renova amb la gestió del Consell de Joves de Terrassa i passa a anomenar-se el Jove, com es coneix de fet entre els ciutadans. Amb el canvi d'organitzadors variarà el seu funcionament tradicional. Es concentren els esforços en l'escenari principal, es buscaran actuacions musicals d'estils diferents i es limitarà la venda d'alcohol a la barra central. Tot plegat amb un conjunt de normes que hauran de seguir les entitats participants. Pues veremos un Jove plural, en el que todos los sectores de la juventud tendrán cabida, en el que esperamos que se refleje el trabajo de las entidades sociales, las entidades juveniles, y en el que el ambiente sea festivo, pero que por el hecho de no beber uno no se sienta tampoco que está en un sitio donde es obligado coger la papa del siglo, ¿no? Un lugar que tenga una oferta amplia para todos los jóvenes y que todos se puedan sentir cómodos. La nova organització estableix que només podran tenir parada el Jove aquelles entitats que fan una tasca per la joventut terrassenca durant tot l'any. De moment, hi ha 16 sol·licituds per als 19 espais disponibles. D'aquesta manera, se'ls vol oferir una manera de donar-se a conèixer i facilitar-los una via per subvencionar les seves activitats. El Jove tornarà a dotar de festa i música al Torrent de les Bruixes del Parc de Vallparadís els dies 28, 29 i 30 de juny. Doncs a més de la Festa Major, l'Ajuntament també treballa per tal de preparar la temporada de bany. Les piscines municipals s'obriran del 23 de juny i fins a l'1 de setembre. Aquests dies s'estan fent feines per tal de tenir a punt aquests equipaments.
Encara que aquests dies no ho sembli, la calor, el bon temps i les vacances estan a punt d'arribar i un dels espais més vinculats al nostre temps d'oci durant l'estiu són les piscines. L'Ajuntament ja s'ha posat a treballar perquè aquestes instal·lacions estiguin llestes per acollir els banyistes a partir del dia 23 de juny i fins l'1 de setembre. El Club Natació Terrassa s'encarrega un any més de la gestió de les quatre piscines municipals, Vallparadís, Sant Llorenç, Les Arenes i la Maurina. Els operaris reparen aquests dies els desperfectes que s'hagin pogut produir durant l'hivern i enllesteixen els treballs de condicionament. El que passa és que Vallparadís una mica més en profunditat, perquè cada cert temps doncs, es fa, diguéssim, una més en profunditat per a que els problemes que comencen, que cada dos o tres anys, que no sigui el manteniment aquell més ordinari, sinó una mica més especial, que també ho requeria, perquè també la instal·lació ja requeria un manteniment i una reparació de determinades problemes que se l'estaven detectant. La temporada de les piscines municipals serà aquest any similar a la de l'any passat. L'horari habitual serà de 10:45 del matí a 7:45 de la tarda. Els menors de 6 anys no pagaran. Les tarifes de la resta d'usuaris es mantindran pràcticament iguals. Com sempre, es comercialitzaran diferents tipus d'abonaments, de 15 dies o per a tota la temporada, i targetes multipersonals de 5 o 10 entrades, entre d'altres opcions. Aquest any, l'abonament familiar inclourà els fills de fins a 23 anys. El consistori també manté el sistema de bonificacions per a aquelles famílies amb menys recursos. I avui obrim els esports en bàsquet. I és que el Club Natació Terrassa ha perdut els dos partits de promoció d'ascens. Els agrencs s'han caigut davant els Sant Fruitós i el Sant Narcís. I ara hauran d'esperar alguna renúncia per pujar a Copa Catalunya. S'hi pujarà de categoria el Sant Pere Solmania. L'equip agrenc va aconseguir l'ascens fa dues setmanes, però encara jugava la classificació per a la Final Four de Primera Catalana i poder així optar al títol d'aquesta categoria. El Sant Pere, però, no va tenir sort en el primer partit. Els agrencs van caure dissabte davant el CC per 69-58. En canvi, diumenge van superar el Minguella per 85-78, una victòria que no els ha donat el passi a la final a 4. Un premi, això sí, menor a la gran temporada realitzada per l'equip del Casal. I en categoria femenina, el Natació Terrassa ha tancat la lliga amb derrota. Les agrenques s'han caigut davant el Xamba Vilafranca. En canvi, la JetB s'ha assegurat la permanència a Primera Catalana en l'últim partit. El sènior B de la Joventut Esportiva Terrassa jugarà un any més a la Primera Catalana. Ha assolit la permanència l'últim partit de la fase regular després de superar aquest diumenge el Sant Just per 54-41 al pavelló de Can Jofresa. El conjunt de Germán Simón acaba la temporada en desena posició. Les agarenques depenien d'elles mateixes per mantenir la categoria, però en cap moment han tingut un partit còmode davant un rival que, si perdia, baixava directament a la Segona Catalana. El maig ha estat molt trebat, sense ritme en els dos primers quarts, i les visitants ho han aprofitat per manar en el marcador. El descans arribava amb un tempteig de 20-22. A partir del tercer període, la JetB ha millorat la seva aportació ofensiva i un parcial de 24-8 ha acabat de trencar el partit. El Sant Just s'ha vist incapaç de frenar les terrassenques, que han dominat clarament els últims minuts. Qui no ha pogut acabar la temporada amb victòria és el Natació Instituts Odontològics, que ha perdut a la pista del Xamba Vilafranca per 56-48. L'equip de Marc Comelles ha sortit poc tensionat a la pista, ja que no s'hi jugava res al perdre la setmana anterior qualsevol opció de play-off descens. En canvi, les vilafranquines havien de guanyar per evitar el descens directe i la seva major ambició, recolzat per un públic entregat, els ha acabat donant el triomf. El Natació finalitza la Lliga en cinquena posició. I parlem ara d'hoquei patins. A l'hoquei Lliga femenina, victòria de l'Esfèric a la pista del Reus Deportiu. Les agrenques van guanyar per un clar 3-7, un resultat que deixa l'equip a la novena plaça de la classificació. L'Esfèric ha trencat aquest diumenge la dinàmica de 4 derrotes consecutives amb una contundent victòria per 3-7 a la pista del Reus Deportiu. Ha estat, sens dubte, una de les sorpreses de la penúltima jornada a l'hoquei Lliga Femenina, ja que el conjunt agarenc visitava el fins ara quart classificat, que busca una plaça per jugar a Europa la temporada vinent.
l'Esfèric s'ha sabut sobreposar el gol inicial del seu rival, aprofitant errades defensives del Reus i ràpides sortides al contracop. Marta Montpar equilibrava el partit i, posteriorment, Sílvia Ferrer, Anna Fondeglòria i Deneu Montpar situaven un sorprenent 1-4 al descans. L'equip de Guillem Pérez acabaria d'encarrilar la victòria en el primer minut del segon temps, quan un nou error defensiu del Reus l'ha aprofitat Montpar per signar el tercer gol en el seu compte particular i el cinquè del seu equip. Tot i que les locals han superat dos cops Noelia de la Peña, Jana Verdura i de nou Montpar han situat el 3-7 definitiu. L'Esfèric és novè a la classificació amb 33 punts. Dissabte les agarenques tancaran la lliga rebent l'últim classificat, el Travieses Gallec, al pavelló de la Maurina. I aquest diumenge es va celebrar la cursa de Vallparadís. És la segona edició d'una prova organitzada per la Unió Atlètica Terrassa. Prop de 450 corredors i corredores van participar d'una cursa de 8,5 km a través del parc. Èxit de participació en la segona edició de la cursa de Vallparadís que ha organitzat aquest diumenge la Unió Atlètica Terrassa. Prop de 450 corredors de totes les edats, 170 més que fa un any, no s'han volgut perdre la cita atlètica per dins del parc de Vallparadís. El tret de sortida ha estat a les 10 del matí des de la zona esportiva municipal de Canyofresa. A partir de llavors, els atletes havien de recórrer 8,5 km per un circuit molt exigent. Ràpidament, els corredors candidats a la victòria i que volien fer marca s'han distanciat de la resta de participants. L'ascens al passeig del 22 de juliol està, sens dubte, un dels trams més complicats pel seu fort desnivell. Els atletes, però, havien d'arribar fins a la plaça d'Andalusia per iniciar una primera baixada que els portarien per dins el barri de l'antic poble de Sant Pere. Després tocava pujar de nou el 22 de juliol per tornar a entrar al parc per la zona del torrent de les Bruixes. A partir de llavors, descens trencacames amb tres pujades incloses que han endurit més la prova. Des del punt de vista competitiu, la UAT ha dominat la cursa tant a la categoria masculina com a la femenina. Enric Vila ha passat primer per línia de meta amb un temps de 28 minuts i un segon. Darrere d'ell s'han classificat els seus companys d'equip Fernando Chamorro i el guanyador l'any passat, Mohamed Safar. En categoria femenina, victòria de nou per Sílvia Gibert amb un crono de 34 minuts i 49 segons. L'han acompanyat al podi Caroline Rubichon, també de la UAT, i Teresa Ramon. El balanç de l'organització, molt positiu. Positivíssim, molt bo. Estem, la veritat és que molt contents perquè no esperaven tant èxit. No volem una cursa ràpida, no volem una cursa que sigui competitiva, sinó això és una cursa familiar. És la cursa per portar amb els nanos, amb la família i després disfrutar de la festa de l'atletisme aquí a Terrassa. I volem defugir una miqueta de tot el tema d'aquestes curses que vas a buscar marca. Això no és el que busquem a Vallparadís. De cara a l'any vinent podria haver-hi sortides esglaonades per categories. Els corredors han gaudit de massatges i d'una botifarrada popular per recuperar forces en aquesta jornada festiva. Que quan sigui més madur, que el duran fer madurar, sí, veurà que s'ha posat de peus a la gallera, però de tots els peus a la gallera, eh? Jo de cap i tot s'hi ha posat. Aquesta és l'opinió d'Anna Santamaria sobre el ministre Wert i sobre la llei d'educació. Professora de català des de l'any 1936, Santamaria ha estat guardonada amb la Creu de Sant Jordi. Aquest era un fragment del programa Entre Tres, un espai de Canal Terrassa Vallès que podran veure avui a 8:45. L'entrevista fa un recorregut per la vida personal i professional de qui va ser alumne de Pompeu Fabra, la persecució de la llengua catalana o també el procés independentista són altres temes d'actualitat que s'aborden en aquesta entrevista. Com a curiositat, també explicar que flamarada i gebrada són les seves dues paraules preferides, sobretot, diu, perquè apareixen a la poesia de Maragall o de Verdaguer. No ho sé. Doncs som ja a punt d'acabar i avui ho farem amb música. Més d'un miler d'alumnes de Terrassa han pogut gaudir aquests dies del programa Swing a l'Escola. Uns concerts a càrrec dels músics Gerard Nieto i Artur Regada. L'activitat tanca el programa educatiu Visquem el Jazz. A través d'aquesta iniciativa els joves coneixen els fets més destacats en la història i en l'evolució del jazz al llarg del segle XX. Nosaltres ho deixem aquí. Recordin, això sí, que la informació continua a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.